No va voler el meu pare que ens poséssim a treballar, la meva germana i jo volia que estudiéssim, però de seguida es van formar 3 escoles. Que es deia? Mira, una, el Lluís Vives, Instituto Luis Vives. I tots els professors eren espanyols i catalans, n'hi havia tants. Després un altre es deia Colegio Madrid, que encara existeix, i el Lluís Vives també. I l'altre es deia Acadèmia Hispano-Mexicana. A la Reforma, una casa que ja era com un petit palau, que ja no existeix. Eren aquestes 3 escoles, es van organitzar de seguida. O sigui que als pocs mesos de ser aquí ja vam poder entrar a estudiar. Teníem només un certificat, la meva germana, el meu germà i jo, de l'Institut Escola, que deia, en català. Fulana de tal ha cursat 5 anys de batxillerat, perquè sapiguessin... Bueno, vam pensar que no serviria per res en català, oi? Només ens van dir que un notari certifiqués el que deia, la traducció. I vam poder entrar a l'any que ens corresponia aquí. Vam fer el que aquí diuen la preparatòria, que són els 2 últims anys de batxillerat, al Luis Vives. Després vaig estudiar a la Facultat de Filosofia i Lletres, Psicologia, que llavors aquí estàvem començant. A la UNAM? Sí, a la UNAM. Som de la UNAM tots. El meu germà també va estudiar Medicina allà, la meva germana va estudiar Psicologia amb mi, i els meus fills, la gran és historiadora, el meu fill és arquitecte i la meva filla petita és matemàtica. I tots hem estudiat a la universitat. I el meu marit també. El meu marit era enginyer i va treballar 30 anys a Petróleos Mexicanos. Es va fundar, diguem, no imitant, sinó estant d'acord amb l'Institut Escuela que ja existia a Madrid, des de la República. I es va fundar a Barcelona i el va fundar la Generalitat de Catalunya, no? I jo vaig ser el número 1 de les persones inscrites, perquè el director es deia doctor Estalella i era de Vilafranca del Penedès. I era quan el meu pare encara vivia a Vilafranca del Penedès. I un dia que anava a la sessió del Parlament, els dijous anava a Barcelona, i arribàvem al primer tren i va anar fins a l'Institut Escola a inscriure'm, i vaig ser el número 1 de l'Institut Escola. I el director, quan entraven a la meva classe, deia, aquesta nena és la número 1 de l'Institut Escola. Estava orgullós ell de la seva escola. Començant per haver de parlar en castellà, lògicament, i aprendre moltes coses mexicanes, perquè ara tu ja ho deus saber, hi ha coses que no es diuen igual. Hi ha moltes paraules que són dels antics, del nàhuatl, els ejotes i els elotes i els nopales i els préssecs són una altra cosa i els tot. El meu pare va ser el que s'hi va acostumar menys, però sí, ens agradava. I ens agrada el menjar mexicà. Que no piqui tant. Vam creure que era provisional molt temps, però molt. Feien un xiste que deien que els espanyols, quan es reunien ja després, mig any després, no? Que tenien el dit aquest més curt perquè deien «Este año sí, nos vamos». No, els meus pares es van acomodar molt de pressa. Es van fer la idea que sí que s'havia de viure. Alguna vegada la tentació de tornar? Sí, però no tant, perquè quan ja va morir Franco, perquè mentre no es va morir, no, el meu pare no hi va tornar mai. La meva mare hi va tornar i va estar amb les seves germanes. Quan la meva filla gran, la Tresor, va complir 15 anys i se la van portar. I llavors ja no hi havia problema, ja no n'hi havia de perill, no n'hi havia ja. Això devia ser quin any? Jo em vaig casar el 45, quan es va acabar la guerra. 15 anys més era l'any 60, no? Ja hi podien anar la gent, en realitat, els que van tenir intenció de quedar-s'hi a viure s'hi van poder quedar. De catalans també se'n van anar.
pues sí. El Rossinyol, el Tísner, molts. Molts que no es van adaptar mai aquí. A mi m'ha passat, no vam anar a la península, dic jo sempre, per no dir Espanya, i això que el meu marit era andalús, de naixement, però ell des de petit va viure a Barcelona i parlava en català bastant bé, i l'escrivia molt més bé que molts catalans. Això ens passava quan anàvem de viatge allà, i vam anar diverses vegades, mentre ell vivia vam anar com 5 vegades. Quan entrava a Catalunya parlàvem català. Però quan tornàvem aquí també ens hi trobàvem a gust. Vam estar en un poblet que se'n diu San Ignacio, a Baixa Califòrnia. Baixa Califòrnia, Mèxic, més o menys al centre de la península. Després vam estar en un altre lloc que se'n diu Coyame, a l'estat de Chihuahua. Que Coyame, en llengua autòctona, vol dir ull d'aigua, també. I en allà ja teníem a la presoneta, me la vaig endur, que va complir allà 1 any, vam estar com 2 anys. Després vam estar a Reynosa, que Reynosa és una petita ciutat a la frontera amb Estats Units. Vam estar a Reynosa, que llavors ja tenia també la filla i el fill, petitons. I després d'allà ja vam poder passar aquí a la ciutat. I va ser molt perquè que féssiu amics, necessitaven professors per la Universitat d'Enginyeria de Petrolis. El meu marit va estudiar Enginyeria de Petrolis i això va ser que va poder portar-lo a Mèxic i treballava a Petrolis, però al mateix temps donava classes a la universitat. Va ser 30 anys de Petrolis i 29 anys va donar classes a la universitat d'Enginyeria Petrolera. I vam ser l'any passat en un viatge d'aquests que donen facilitats per anar-hi, tenint passaport espanyol. Jo hi vaig anar amb els meus germans perquè jo no tenia el passaport espanyol, però vaig dir, si no hi vaig ara amb els meus germans, ja. Vam sortir d'aquí el 14 d'abril, això ja estava bé, no? La data de la República. Llavors, el que jo et volia dir és que, com que jo no tenia el passaport, vaig haver de pagar-me el viatge tot, però vaig poder arreglar l'avió d'anada, l'estada en el mateix hotel, els 15 dies, i després vam anar a Barcelona a veure parents, i tot això ho vam fer junts, no? I de tornada també. Vam anar a Barcelona, vam llogar un cotxe, vam voler anar fins a Perpinyà. El dia de ma partida mitja vida com dormida, l'altra meitat vingui en mi per no deixar-me sense vida.